Closed my door, forgot my key. Missed my bus in the pouring rain. It's been the usual Sunday with the flu. And I just can't get over you. Burnt my toast and lost your number. Cut my finger, spilled my beer. It's been the usual Sunday with the flu. And I just can't get over you. I put your stockings in my purple boots. Arrelat és un festival que va néixer el 2010 aquí a Esplugues de Llobregat i que està per quedar-se. Enguany presenta la seva 13a edició amb nombrosos artistes que tots tenen un punt en comú, la música tradicional folk d'arrel. Anem a conèixer quina és la seva programació i tota la seva història. Som-hi! Ens trobem a la seu d'Espluga Viva, on va néixer el festival Arrelat, i ens acompanya en Joan, un dels seus fundadors. Bona, Joan. Hola. Ara estava posant en situació, no?, que estem a la seu aquí d'Espluga Viva i és on va néixer el 2010, si no m'equivoco, el festival d'Arrelat. Des de llavors i fins ara han set moltíssimes edicions, si no m'equivoco, 13 edicions? Serà la 13. I quina valoració me'n podries fer? És a dir, com va néixer Arrelat, primer de tot? L'any que ve celebrarem els 50 anys d'història. Festival Arrelat, que va néixer com a Festival Arrelat el 2010, és hereu, aquest festival és hereu de tota una sèrie d'activitats que l'entitat va portar fent a les programacions d'aquí d'Esplugues de primavera, després unes altres que es van fer a la tardor, unes programacions que nosaltres sempre organitzàvem, doncs, concerts de música tradicional, balls de plaça, tot sempre en l'àmbit de la música d'arrel, ball folk, que se'n diu ara, actualment se'n diu ball folk, els balls de plaça, els balls col·lectius. El 2010 va ser un traspàs, diguéssim, de les activitats que fèiem en aquell moment a aixecar una mica el nivell, a nivell de proposta cultural, aquí a Esplugues, en referència a la música d'arrel. Ja les primeres programacions ja vam intentar portar aquí a Esplugues uns grups punters, diguéssim, d'alt nivell. Ara, per exemple, no recordo els grups que venien, però després, en tot cas, ho podem... Sí, podem consultar després, podem que teniu revisar allà els cartells. Però figures de primera línia. I així, Germà Negre, vaig veure. Sí, Germà Negre, però fins i tot el... Ja ho diré. No ho diré perquè no, ara mateix... Ho consultem després, Joan, cap problema. Després. Bueno, en definitiva, que el 2010 vam voler aixecar aquest nivell, o sigui, a nivell de les actuacions que venien, dels grups que venien, i cada any ha sigut una mica més, fins a arribar a aquests últims anys, que també han vingut primeres figures, diguéssim, de la música actual, diguéssim, de sempre en l'àmbit de la música tradicional o d'arrel tradicional. Com bé has comentat, bueno, clar, el nom d'arrel et ve de les arrels, sobretot aquí al municipi, correcte, no? I de la música catalana i de la cultura catalana en general. Llavors, bueno, sempre m'he intentat, diguéssim, Esplugues s'ha caracteritzat per una manca, diguéssim, al llarg de la història, per una manca de programacions culturals d'un cert grau, diguéssim, de qualitat, d'actualitat. I també, bueno, hem fet els nostres projectes locals, que en tot cas després també en podem parlar més detalladament d'algun dels espectacles que fem, que el anem repetint cada any, canviant una mica les formes. Però, bueno, bàsicament el començament d'aquest festival no apareix com un bolet, diguéssim, que apareix, sinó que ve d'una tradició que ja teníem programada
amb diverses, activitats, i això ens va portar a poder organitzar un festival durant 15-2 setmanes. Des del 2010 i fins ara, al 2023, Arrel ha anat increixent, o sigui, ha anat millorant la seva programació. Quina seria? Quina valoració ens en podries fer, Joan? Bueno, la valoració és superpositiva, diguéssim. És, diguéssim, estem contents perquè com si diguéssim, hem aportat a Esplugues un festival de primer nivell. Penseu que a les primeres edicions, per exemple, va venir aquí a Esplugues Kepa Junquera, que és un artista que malauradament va patir un... Ara està en procés de recuperació, però en el seu moment era un punter de la música basca de primer nivell, que el vam portar aquí a Esplugues. Sempre hem intentat fer venir algú de fora, diguéssim, vinculats amb la música d'arrel. Tot això ens ha portat a aquest nivell que tenim les sales pràcticament plenes, tots els concerts, l'única sala que hi ha a Esplugues, i això que em preguntaves. La valoració al final d'aquests anys. És molt positiva, és molt positiva, perquè a més notem que intuïm que la gent està contenta, diguéssim, de que hi hagi festival d'aquest calibre, diguéssim, sense que ens vulguem comparar amb cap dels festivals que hi ha per allà, però Esplugues també té la instal·lació que té, la sala del Brilles, diguéssim, del casal Robert Brilles, i és el que hi ha. I al final cada festival té la seva essència, té els seus motius per ser-hi, com és, no? Reivindicar la cultura i fer d'un espai del municipi molt més dinàmic i que uneix al final els veïns i les veïnes del municipi, i en aquest cas d'Esplugues de Llobregat. Moltes gràcies, Joan. Gràcies. I anem a conèixer ara quin és el cartell que podrem trobar en aquesta propera edició 2023 d'Arrel. Per això ens acompanya l'Esther i en Josep, membres també l'Espluga Viva. Molt bones. Hola, bona tarda. Hola, què tal? Doncs bé, no ens quedem més amb la intriga. Què podem trobar en aquesta propera edició 2023? Jo porto aquí la xuleta. La xuleta? A veure, digue'ns. Bueno, la programació és bastant àmplia, perquè comença des del dia 20 fins al dia 31, els dos caps de setmana fem programació i fem alguna cosa entre setmana, no? Llavors, comencem el divendres 20 amb un concert al Casal de Cultura Robert Brilles. Gairebé tots els espectacles es fan al Casal de Cultura, no és algun que t'explicaré, que és un concert que li diem House of Origin, que són les músiques dels balls propis d'Esplugues, és a dir, de la música de gegants, la música de castellers, la música de les bars, que són músiques fetes especialment pels grups d'Esplugues, però llavors estan, per dir-ho d'alguna manera, tonejades en plan música màquina, diguéssim, no? I llavors això s'ha arranjat i fem aquest concert, que és una mica especial, diguéssim. És un mix entre poder un gènere, no?, més clàssic o més antic, i una cosa ja molt més moderna. I això és una cosa una mica de producció pròpia que fem només pel Festival Arrel, no? Després, el dia 21, hi ha un cercavila de carrer, amb músics de carrer, que és amb la banda Band Sparrios Brass, que és són músics de carrer, i llavors es fa un cercavila que acaba al Casal de Cultura Robert Brilles amb un concert vermut amb la Cobla Contemporània, que també fan música d'arrel i fan cançons de taverna, i això serà el dissabte 21 al dematí. I després al vespre, a la Rajoleta d'Esplugues, o sigui a l'antic museu de ceràmica d'Esplugues, fem un espectacle que fem cada any i que cada any és diferent, que està fet expressament per l'Arrel d'Esplugues, i es fa dintre de l'espai de la Rajoleta, de l'antiga fàbrica de ceràmica. Llavors és un espai que és un espectacle que fa el Marcel Casellas i amb un altre convidat, no? Llavors combinem
diguéssim, el que és l'espai del Museu de la Rajoleta amb música tradicional i un convidat que ve especial. Per exemple, l'any passat va venir el Biel Majoral de Menorca, fa dos anys va venir una cantant d'òpera, ha vingut una ballarina també a vegades, cada any és diferent, no? I està pensat per fer-ho dintre de l'espai de la fàbrica. Què més tenim? Exacte, i tot això combinat amb un tast de vins, també. O sigui, és música, música d'arrel tradicional, vi, un tast de vins i la rajoleta. Entre el vermut, que has comentat abans, el vi, també que esteu, ho feu en espais emblemàtics, sí. Ben bé que aglutina, no?, tant la música com que és un espai on al final la gent també ve molt a divertir-se i a desconnectar. Sí, sí. A més, aquest espectacle, l'espai és limitat, té poques places, vull dir, no arriba a 100 places i sempre està ple, té molt d'èxit, perquè és un espectacle únic. El diumenge, dia 22, venen el Quico Celio i el Noi i el Mut de Ferreries, que ens presenten un espectacle nou que l'acaben d'estrenar ara, que és l'Arcabònia, i ells celebren el 30 aniversari d'ells, del seu funcionament, i ho han fet amb aquest espectacle. Llavors, doncs, bueno, és un espectacle que està pràcticament sortit dels fons, no? I ens fa molta il·lusió perquè ells ja han vingut un parell de vegades a l'Arrela i ens fa molta il·lusió que repeteixin amb nosaltres perquè són superdivertits i ens agraden moltíssims. Després, el divendres, dia 27, superimportant, tenim la nit de glosa, que aquest any comptarem amb dues glosadores basques i dues glosadores de Mallorca. I llavors tot noies, un espectacle de glosadores totes noies, i això també ho farem al Robert Brilles, i també el de la glosa també porta molta expectativa, perquè és un gènere que s'està posant com molt de moda, que aquí a Catalunya cada vegada va arrencant més, i clar, nosaltres estem encantades de que vinguin dues basques, una d'elles crec que és la que va guanyar o va quedar finalista l'any passat, em sembla, a País Basc, i llavors, clar, això és superimportant, no?, perquè normalment sempre havia sigut un gènere masculí, no?, i que una noia hagi arribat fins aquí i hagi guanyat o va quedar segona, no sé, doncs és superimportant, i després que vinguin aquí, doncs estem encantats i tant, i tant, i tant. Després de la nit de glosa, que això serà divendres, el dissabte tenim el concert d'Arròs, que és un concert de, bueno, música folk i pura i dura, d'un noi que és de Sant Boi. Veí del Baix Llobregat. Exacte, veí d'aquí del Baix Llobregat, que també ha vingut alguna vegada. I després al vespre sí, el concert jove, potent, marxós, i vindrà Every Night aquest any. O sigui que, bueno, també ha sigut aconseguir lligar Every Night, també ha sigut tot un repte i una triomfada perquè, bueno, tenen molt ocupat i és complicat per tota la infraestructura que porten, per tota l'envelum, és un grup macrogrup amb moltes necessitats tècniques de so, de llums i tal, però al final ho hem aconseguit i, bueno, i també doncs, estem molt contents. Que xulo. Sí, sí, final, sí. Eh? Sí, sí, total. Bueno, no, i després... Què queda? Què queda? Per clausurar el diumenge 29 a les 7 de la tarda, amb un concert molt, molt, molt tranquil, però molt, molt bonic. Ve la mare, és una noia de Màlaga, que està, crec que està fincada a Madrid, que fa música tradicional, i, bueno, música en aquest cas és en castellà, i és un concert que ens fa molta il·lusió perquè és una noia super... És encantadora i bueno, segur que feminista, reivindicativa, potent, bueno. I segur que estarà molt bé. I després, ja per acabar l'Arrela, sempre l'acabem per la Castanyada, amb el Casal de Cultura Robert Brilles, que fem a By Folk. By Folk, això és un espai que està consolidat, es fa un sopar i ve un grup i la gent ve a ballar música tradicional. La millor manera per clausurar-ho, impossible, eh? Sí, sí, sí. A més, a la Castanyada hi ha gent que ve de Barcelona i d'altres llocs que ja venen cada any només a ballar. O sigui, no venen ni a sopar, només a ballar. I això, bueno, també ens fa molta gràcia, no? Perquè... És maco, al final, això, no? Que gent confiï, que gent sigui fidel a l'Arrela, que com bé hem parlat amb en Joan, ja fa molts anys que està consolidat aquí a Esplugues. Ens heu presentat una programació realment molt, molt dinàmica. És que recull
quants gèneres podríem dir que recull més o menys musicals, entre totes les que hem dit? Home, diríem... Hem parlat del folk, del tradicional de la mare, que és folk, però és una mica diferent. Per exemple, Every Night és música d'arrel tradicional, però és rock i reivindicatiu també i tal. El Quico i el Cel i el Mut de Freries és més tradicional, venen de les Terres de l'Ebre, fan jotes, fan altres... Vull dir que és una mica un ventall molt ampli del que és la música folk i d'arrel. I que al final sigui per tots els gustos, que els veïns i veïnes d'aquí Esplugues no tinguin cap mena d'excusa per no venir a la Relat. Sí, no, per tots els gustos i per totes les edats, perquè realment el ventall és d'allò. I l'altra cosa que tenim, que no ho hem comentat, abans i després dels espectacles, com això ho fem al Casal de Cultura, a fora tenim muntat una petita taverna on tindrem música també, no en directe, però... I llavors tenim un petit bar muntat allà en plan chill out, que la gent abans dels espectacles i després, doncs per prendre una copa de cava, una copa de vi o una cervesa, o picar alguna cosa, doncs això ho tenim muntat durant tots els espectacles de la Relat. I això sempre agrada. Una cosa molt important que no n'hem parlat, per tot aquell que li interessi venir a algun espectacle d'aquí a la Relat, ha d'adquirir entrades, és totalment gratuït, depèn dels espectacles, com va? No, s'ha de pagar entrada, una entrada molt econòmica, però sí, una entrada. Perquè llavors això va amb els tíquets, com... A la pàgina web o inclús... I tal. És molt, molt econòmic, però sí s'ha de pagar una petita entrada. Bueno, els espectacles gratuïts, hi ha el Cercavila i el Concert Vermut, evidentment, perquè es fa a l'exterior. La Castanyada també, el Concert Vall amb el grup, en aquest cas és el grup... La Trama. Bueno, tot això també és gratuït. I els altres espectacles que es fan a dintre del casal o els de la Rajoleta no són amb entrada. I una cosa que jo volia afegir amb allò que explicava el Josep de la taverna, doncs que en aquell espai normalment tots els músics que actuen o han actuat doncs estan per allà, llavors també doncs, la gent pots parlar amb ells, t'expliquen, comentes, i llavors és molt xulo perquè es fa una interacció entre músics i públic molt, molt interessant. I que no passa a tots els festivals, no això, de fet. Ells es posen super assequibles allà i llavors doncs, bueno, està molt guai perquè hi ha una interacció molt, molt interessant. I molt més íntima i més propera, no? Doncs moltes gràcies a Esther i Josep per explicar-nos quina serà aquesta programació 2023, que és molt temptadora, eh? Sí, tot sí, s'ha de dir. Com a tot festival, la Relat no seria possible sense la seva producció, que són els encarregats de que nombrosos artistes vinguin a formar part de la seva programació, sobretot enguany d'aquesta 2023. Per poder-ne parlar millor de com funciona a nivell intern, ens acompanyen la Laura i la Maria. Molt bones. Hola. Parlava d'això, no? De què seria sense la Relat, perdoneu, sense la producció, sense les persones que són les encarregades de contactar amb tots els artistes. Escolteu-me, expliqueu-me una miqueta com funciona això, és a dir, quin és el procediment. Bueno, nosaltres l'any anterior anem a la Fira Mediterrània, i allà és també tot una, hi ha tots els grups, i allà és on agafem idees, veiem els grups i ja pensem en la contractació de l'any vinent. O sigui que un any abans ja anem preparant el festival de l'any que ve. És que són només dues setmanes de festival, però que requereix, sí, com sí, bé sí. Has dit, molta feina darrere, molta feina. Amb un any vista. Sí, sí, sí. Quina és aquesta feina? És a dir, expliqueu-me pas a pas, Laura, tot el que feu. És a dir, us aneu a Manresa, al festival, la fira que m'heu comentat, i a partir d'aquí, què és el que feu? Doncs, quan ja tenim més o menys pensat el que ens agrada, quan a més a Barcelona anem al Tradicionarios, al CAT, també una mica a veure què és el que es programa. Llavors, no sé, seria cap a principis d'any, o potser abans, sí. Fem un stage, que li diem, una assemblea de tot. Nosaltres som un grup d'entre 10 i 12 persones que som de l'entitat i que voluntàriament, evidentment, treballem tot aquest tema durant tot l'any. No? Llavors fem aquesta assemblea i cadascú posa sobre la taula allò que creu que ens anirà bé, tal i qual, no sé què, i a partir d'aquí ja comencem a programar i contactar amb els grups, si estan disponibles, si el seu catxet ens entra o no ens entra, perquè tampoc tenim un pressupost il·limitat ni molt extens, i a partir d'aquí pues, ja anar fent, contractació,
I, bueno, i que tenim les subvencions de l'Ajuntament d'Esplugues, de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, que gràcies a això també podem fer que sigui possible el festival. És important, perquè a l'hora de contactar amb els artistes us trobeu amb molts de, problemes o sol ser fàcil? No, és fàcil, el que passa que a vegades el caché dels que tenim pensats no és possible, perquè no... Però no, normalment és un festival que és reconegut i ja quan s'informen i això, doncs tots estan disposats a venir, perquè saben que és un festival... És que els tractem, molt bé. Sí, això és molt important, sí. Eh? Això és molt important i fa que tinguis ganes de, repetir, si és el cas. Molt bé, doncs moltes gràcies, Laura i Maria, per explicar-nos la importància de, treballar amb moltíssima antelació al festival. Moltes gràcies i fins una altra. I ens veiem a l'Arrelat. Fins a l'Arrelat. Bé, Laura, doncs si avui comença, no? Si el festival Arrelat aquí a Esplugues. Què és aquest festival? Doncs això, és un festival de música d'arrel, música, dansa, de cançó d'arrel, i és tot folky, no? Cançó i ball folk, i el que pretén és portar a Esplugues i a la comarca, almenys a la comarca més propera, doncs tota la possible oferta que hi puguem trobar de música folk que hi ha al moment ara mateix en el panorama. Perquè què, significa que sigui un festival d'arrel? Doncs significa que la música que es fa, o la dansa o tal, és d'arrel, o sigui que ve de, l'arrel del poble, que ve de la tradició, que ve de, la cosa més, no? més profunda que puguem tenir. I clar, llavors arrel vol dir això, no? I l'arrel et ve d'això. És bàsicament, doncs, això, la cançó i la tradicional i popular, no? Perquè avui, no?, s'inicia amb un concert de 100 anys de l'obra del Cançó Popular. Clar. Què significa això i, sobretot, què podrem escoltar? Mira, avui és que és una cosa molt xula, perquè... o sigui, se celebra a nivell de Catalunya els 100 anys del cançoner popular. No? Aquest cançoner popular es va encarregar expressament als mestres Amades i Tomàs que anessin a descobrir pel, 1900, al principi del 1900, que anessin a, pel territori investigar, cercar totes les possibles cançons que la gent cantava per recollir aquest cançoner. Llavors se'n van recollir més de 3.000 i això està editat, hi ha uns volums del cançoner de l'Abadia de Montserrat, crec, i ara que es fa el centenari, que és l'any del cançoner, diríem, gent de la coordinadora d'entitats d'Esplugues va estar investigant i buscant el que eren les cançons que s'havien trobat a Esplugues. I resulta que a Esplugues se'n van trobar 200 i moltes, 280, no sé, és el poble on més cançons es van recollir del Baix Llobregat, i avui el que fem precisament és, explicar això. Llavors, al concert d'avui es canten una part d'aquestes cançons amb diferents instrumentacions, diferents... i es, canta i es toca, i es teatralitza, diríem, el que és el personatge de l'Amades i del Tomàs i tal, a partir dels diaris que van escriure, doncs hi ha una persona que, interpreta el personatge i que va explicant al diari aquest doncs, tota la vivència, Esplugues, a Molins, a Sant Feliu, a Sant Just, etc. No? I sempre van, acaben parant Esplugues altre cop, perquè representa que els vam atendre molt bé, i van estar supercontents i van recollir 200 i tantes cançons. A més d'això, diríem, a l'escenari hem col·locat les fotos de les dones que van participar en aquesta recollida, això gràcies a l'Arxiu Històric d'Esplugues ho hem pogut aconseguir, i tenim les fotos d'aquestes senyores i un mapa d'Esplugues on estaven situades, diríem, on vivien i a quins barris vivien. Ara parlarem de manera general del Festival Arrela. Durant aquests dies que se celebra aquí al municipi, què hi podrem trobar?
Doncs comencem avui, és divendres, bueno, tenim dos caps de setmana, divendres, sapé, diumenge, divendres, sapé, diumenge. Llavors, avui comencem amb això, demà tenim un, com un cercavila amb una banda que es diu Gitano, Braç de Gitano, així una fanfàrria d'aquestes de carrer molt divertida, fins a arribar aquí que farem un concert vermut. I a la tarda, en el museu de Can Tintorer, o sigui, a la Rajoleta, a dintre dels forts, a la banda tal, fem un concert, que ja fa 3 anys que ho fem, el Marcel Casellas ens munta una cosa molt especial, amb un tas de vins. Enguany ve el Biel Majoral de Mallorca, que porta els seus propis vins, més 2 vins més d'un altre productor de Mallorca. I llavors tastarem aquests vins, i a més, doncs hi haurà la cançó, i a més això ho fem a la Rajoleta, perquè és la ceràmica, és la terra, no? I llavors ajuntem una mica els conceptes, no? De terra, de lo més arrel que tenim, la música tradicional i el vi, que forma part d'aquesta cultura nostra, no? I el diumenge tenim el grup del Marala, són 3 noies, que presenten disc, una cosa nova, molt potent, i nosaltres no l'hem sentit perquè el presenten aquí i esperem que ens agradi tant com va ser fins ara l'èxit que van tenir amb les altres produccions. L'altre cap de setmana comencem divendres amb Glosa. Glosa és el cant improvisat. Això es canta a molts llocs. Aquí a Catalunya està arrelant moltíssim. Es canta des de sempre la improvisació cantant. I el que aquest any, en comptes de fer un combat que havíem fet els altres anys, tenim una mostra. I venen 2 persones, un canari i un cubà, i aquestes 2 persones ens fan una demostració, diríem, diuen que són els més potents que hi ha ara mateix en el panorama de la improvisació, tant pel que fa a cantar com de la poesia, etcètera, improvisada. Això serà divendres, i el dissabte tenim a la tarda unes noies que faran ball, que són gallegues, música galega, i que és música de ball, i a la nit Pony Pisador, que és el plat fort, perquè aquest estiu l'han patat a tot arreu on han anat, i el diumenge una obra de teatre, d'objectes, una obra que li diuen d'objectes, bueno, una cosa molt especial, molt xula, diferent, no és una obra de teatre normal, està molt bé. Per tant, diríem que aquest festival convida tot el públic, a tot el municipi, a participar-hi? Clar, sí, hi ha coses per totes les edats. Per exemple, això que diem del Marcel Casellas amb el vi i tal, doncs sempre és una edat, no? Perquè, i en canvi la gent jove anirà, doncs, al Pony Pisador o a les gallegues allò a ballar, etc. No? O sigui, una mica de tot. I després hi ha la fanfàrria, hi ha el concert vermut, que és gratuït, que això... Perquè tot té... A veure, tot cobrem entrada, per tant, són entrades de 5 euros, excepte el vi, el del museu, perquè s'ha de pagar el vi, etc. No? Però tot l'altre són 5 euros, vull dir que és molt, preus molt populars, però el que farem demà aquí, que és concert vermut, això és gratuït. Molt bé, perfecte. Quan fa que ho feu? O com... Doncs 12 anys. Són 12 anys que s'ha estat fent. En pandèmia l'hem pogut fer, encara que anul·lant, perquè clar, ens agafava que ens deien la setmana que ve, no sé què, tanquen tot, bueno, però ens quedàvem, però ho vam poder fer. Ah, perdó, i m'he deixat, el més important, per favor. El dia 31, que és dilluns, que ve, fem la castanyada. La castanyada ja fa molts anys que es fa aquí al Casal Robert Brilles. És una castanyada popular, amb sopar per 200 persones, castanyes, moniatos, tot el cerimonial, i després ball folk, així en plan molt bèstia, que ve moltíssima gent a ballar perquè, clar, si la gent que li agrada ballar danses i ball folk, té poques oportunitats, no? Llavors el dia aquest de la castanyada, com que tothom ho sap, doncs és una festa superxula. Després de parlar amb alguns integrants del TIC Espluga Viva, una cosa ens ha quedat molt clara, i és que no hi ha excusa per no venir a l'Arrela 2023. Si teniu ganes de passar una bona estona, si us agrada la música, la dansa i sobretot els espectacles d'una manera molt més propers i íntims, esteu convidats a venir en aquesta 13a edició de l'Arrela. Us esperem i ens veiem al pròxim Atalaia.
closed my door, forgot my key, missed my bus in the pouring rain. It's been the usual Sunday with the flu, and I just can't get over you. Burnt my toast and lost your number, cut my finger, spilled my beer. It's been the usual Sunday with the flu, and I just can't get over you. I put your stockings in my purple boots,